Aquest dimecres s'ha presentat el programa de la Festa Major de la Seu d'Urgell, que enguany es celebrarà del divendres 23 al dilluns 26 d'agost. Per segon any consecutiu i degut a la reducció de pressupost dels darrers anys, no hi haurà actes organitzats per l'Ajuntament el dimarts de Festa Major. En aquesta ocasió, però, sí que n'hi haurà organitzats per altres entitats. I aquest any vam dir que hi hauria dimarts si les entitats organitzaven activitats, i llavors vam creure que deixaríem les firetes i les atraccions, es mantindrien el dimarts, i hi ha les entitats, per exemple, els Diables, que faran el Correaigua a la tarda, hi haurà les casetes, la coordinadora de casetes que organitza totes les activitats del vespre nit, que ara us explicaran, i hi haurà un concert al pati de la biblioteca a les 8 dels Dixelans. Una de les novetats d'aquest any és que s'ha creat una coordinadora de casetes que s'ha encarregat de gestionar i coordinar l'espai dedicat a les casetes i també d'algunes de les activitats que es faran durant els dies de la Festa Major, inclòs el dimarts. Aleshores vam buscar de pujar-lo cap aquí dalt per aplegar més gent, perquè no només el jovent quedi allà baix a l'espai casetes, sinó que, a més, la gent dels voltants hi pugui participar, és a dir, no només està limitat al jovent, sinó que agafi un ventall més ampli d'edats. Llavors, hi ha l'entrega de premis de tots els concursos que faran dins de l'espai casetes, com els Olympics Fair Games o els concursos de samarretes i caravanes. Hi haurà un correpinxos pels bars cèntrics, i aleshores, com a cloenda, els dos concerts, el de Mondo Loco i el de Ojo de Buen Cubero. L'altra novetat important d'aquesta edició és que la Festa Major ha volgut entrar de ple en el 2.0. S'ha habilitat una web, fmlaseu.cat, on es poden consultar tots els actes programats, disposen de Facebook i Twitter propi, i s'ha creat un hashtag FMLaseu perquè tothom pugui comentar i compartir les seves experiències de Festa Major. Amb aquesta integració a les xarxes socials i la web té relació al cartell d'aquest any, que està inspirat en la imatge dels mòbils iPhone. Des de la web també es retransmetran alguns actes de Festa Major, tal com s'ha fet avui amb la roda de premsa que ha servit de prova pilot.